feliç dimecres a tots i a totes terceres d'aquesta ruta del vi d'Empordà que tanta il·lusió em fa convertir en vosaltres. He visitat moltes vinyes, sempre fa sol, però avui plou, no passa res. Al mal tiempo, buena cara. Avui ens trobem doncs, en un poble petit de l'Alt Empordà, Sant Climent Sescebes. És un poble conegut per la seva base militar. I vaig a un celler molt xulo, ja veureu. I ja us avanço, food lovers, que aquest celler té més de 700 anys d'història. Estem al celler Martí Fabra, més de 700 anys d'història. Ara m'explicava la Clara, que ara us la presentaré, que el 1240 ja hi havia documents que parlaven de la vinya. Jo, tot i la pluja, us intentaré ensenyar algunes de les seves vinyes, perquè em fa molta il·lusió descobrir-les, ja que fa molts i molts anys que estan plantades. Aquí al celler Martí Fabra tenen varietats autòctones, garnatxes i carinyenes. Tenen més de 40 hectàrees, que és moltíssim, a sobre són super pocs treballadors i tots s'ho fan ells. I ara, aquest 2021, han començat a treballar amb vinyes ecològiques. Ara mateix estarem en aquesta casa, que és la mateixa que fa 700 anys, aquí en el celler, que ara us aniré ensenyant, a dir-vos que estem a sobre unes tines. I us presento la Clara. Què tal, Clara? Ara estàvem comentant aquestes botes, Futloves, que són del 1961. No? Clara, explica'ns una mica. Són del 61, les va portant aquí l'avi d'en Joan, que és que avui en dia fa el vin aquesta casa. El vi, aquí el celler Martí Fabra. I es feien servir quan es venia a Granel. Avui en dia les tenim de decoració, perquè són maques, són com un mes de la família. Molt bé, doncs les venien a Granel, eh? Ara ja no fem res a Granel. No, ara vam deixar el Granel l'any 2000 i tot embotellat. Perfecte. Què comentaves d'aquesta pota? Clara. Doncs aquí hi ha precisament l'avi, Joan Fabra, que està en el moment de la brema, la Tribana, que és una vinya molt bonica, que amb una mica de sort podrem anar. Ara la visitarem. I el l'arbre? Havia plantat aquesta figuera, i aquesta figuera, clar, pensa, fa 80 anys que van fer aquesta foto, li veuràs la diferència de com era en aquesta foto com la tenim avui en Perfecte. Dia. Perfecte, doncs anem cap a la vinya. Ara, Futloves, ens trobem al mig de la pluja, al mig de les vinyes. Hem vingut per ensenyar-vos aquella barraqueta que us hem explicat i aquell arbre, la figuera que teníem en la foto, no, Clara? I ara ens comentava la Clara que aquestes vinyes són de fa 80 anys. Això mateix, això són garnatxes negres. Garnatxa negra de fa 80 anys i aquestes de 100 anys. Què és exactament? Això és carinyena blanca, carinyena rosa. Carinyena blanca de 100 anys, Futloves, una autèntica passada. Ara tastarem uns vins que surten ben bé d'aquesta vinya. Ho tenim cap a tastar. I ara, Futloves, us vull ensenyar al celler on hi ha les botes. És un lloc molt màgic. Estic a sota la masia. La veritat és que aquesta masia no se sap quan es va construir, però ja us dic jo que fa més de 700 anys. És preciós, m'encanten aquests llocs. I fa un olor que no us ho podeu ni imaginar. Mireu, quin raconet més mono que he trobat aquí. Futloves, ara ens trobem al millor moment, que és el del tast. Quins vins tenim aquí? Explica'ns, Clara. A veure, us hem portat el Masia Carreres Blanc, que és un vi blanc molt especial per nosaltres, ve de vinyes extremadament velles de principi de segle. Perfecte. Te'n recordes de la carinyena blanca, la rosa, que hem vist ara, a la Tribana? Tenim dues finques d'aquestes vinyes i les posem en aquest vi. S'està un any en bota i és un dels vins més especials que fem. Molt bé. I cap aquí, el negre, no? Això mateix, us hem portat també un vi negre de criança, selecció vinyes velles, ve de vinyes de 50-80 anys, bàsicament garnatxa, 85% de garnatxa negra, i de fet aquí el tenim a l'ampolla i tot el nostre voltant està guardat vinyes velles a les botes. Futloves, soc molt fan dels vins dolços i ara mateix tinc a les mans aquest vi que és el millor vi dolç de la guia de vins de Catalunya. Això mateix. Que sí? A veure, explica'ns una mica, Clara. Doncs és la garnatxa de casa, és una garnatxa de solera, típicament de l'Empordà, de les botes que havíem vist al principi de tot el seguit, de l'any 61. Déu-n'hi-do. Ja veuràs. El mateix vi de l'any 61, no? S'ha fet amb un sistema de soleres, eh? Això vol dir que cada cop que l'embotellem, en traiem una miqueta i n'afegim una miqueta de més nou. Però sí, la solera és de l'any 61. Doncs ara, el millor moment, anem a la tastar. Anem a tastar. Doncs aquí tenim aquesta garnatxa dolça, que ja li veus només pel color, com n'arriba a ser d'antiga, eh? Aquests colors, diguem, així foscos. Olora. A mi m'agrada molt, Futloves, el vi dolç. Anem a tastar-lo.
A veure... És aquestes olors de bota vella, de vins antics, oxidants... Boníssim, Boníssim, Clara. M'agrada molt, eh? És un vi que té el punt de dolç just, sí, però té una acidesa marcada, que és el que t'ho fa passar bé. I li notes la cosa antiga, la solera. Sí. L'heu de tastar, sí o sí? Foodlovers, això que us explicaré ara és molt interessant. No ho he vist mai en la ruta del vi d'Empordà. Així que sobre les tines, com us he comentat, però mireu quina sort que hem tingut, que n'han obert una, Clara, explica'ns. Aquí tenim justament carinyena. Carinyena negra, treballada en rosat. Això serà el claret d'Albera que traurem al maig. El podem tastar? El podem tastar, però i tant. Però quan falta exactament per comercialitzar-lo? A nosaltres ens agrada 9 mesos. 9 mesos. 9 mesos d'estar aquí sota, tranquil, amb el i llavors ja... I anar vinguent. Perfecte, doncs anem a tastar directament d'aquí, a veure... és fort, eh? És un vi diferent. Fins aquí el reportatge d'avui, tercer dia de la ruta del vi. Demà ja s'acaba. Un celler super diferent, molt xulo, molt interessant. Una masia de fa més de 700 anys. Això és una nissaga, ja ho hem parlat amb la Clara, perquè és la mateixa família des de fa 700 anys. Una brutalitat. I res, jo engego el cotxe, el Cupra Ateca, que sempre m'acompanya en aquesta ruta del vi d'Empordà. I em poso el cinturó, Foodlovers, i me'n vaig cap a Girona.